experimentar els poders dels superherois, com la invisibilitat o la capacitat de controlar les flames, és més a prop al Saló del Còmic, la gran cita per als amants de la il·lustració. S'espera que més de 100.000 persones s'acostin a Fira de Barcelona per endinsar-se en un món on hi regna la fantasia i que apassiona grans i petits. Vinc cada any, igual que al Saló del Manga, igual que el dia de Sant Jordi, són dates que, bueno, m'agrada veure-les. Y que las visqui al petit també, des de ben petit. Hemos hecho nuestra adaptación del Joker y Harley Quinn de un estilo, sería samurai, y no ha quedado tan mal. A mí me encanta que es que está loco. O sea, tiene el punto de... es una locura divertida. Les estrelles d'aquesta edició són els superherois que protagonitzen una gran exposició i que, a més, són l'eix de diversos tallers que s'hi duen a terme. El secret d'entrada és el coneixement de l'anatomia. Després, bé, tenir la creativitat de, bueno, de fer, sobretot, treure-li una miqueta aquest ànima de sentit d'expressivitat que té. Enguany, la ciència-ficció i la divulgació científica estrenyen la seva relació amb el còmic en un espai que mostra als joves que la seva passió per la fantasia pot esdevenir un futur professional. El món del còmic es basa moltes vegades en l'imaginari, es basa en l'impossible, en una universitat politècnica on fem tecnologia, i on analitzem la ciència per aplicar-la amb alguna cosa, som capaços d'apropar-nos en aquesta ficció, en aquest somni. El 33 Saló del Còmic de Barcelona suposa un creixement en metres quadrats, passant de 32 a 36.000, expositors, activitats, invitats. Al llarg de la seva història, el Saló del Còmic s'ha convertit en la principal cita del gremi, que l'any passat va augmentar en un 20% la seva producció. De fet, Catalunya aplega un 78% de la indústria del còmic de l'Estat.